El disseny és una manera de trobar solucions a problemes. Per mi és un procés d'anàlisi, projecció i execució d'una solució funcional a certs problemes concrets. Crec que el disseny és un repte del dia a dia, en el que en cada projecte, cada moment és diferent, on cada cosa tens una solució diferent a donar, mai és el mateix. El que sí que m'he donat compte tots aquests anys és que és molt més tècnic, té molt treball, molt de pensar, també molta creativitat, està clar, però és molt diferent al que la gent es pensa des de fora. El disseny per mi és una disciplina que el que treballa realment és l'habilitat de resoldre problemes, de resoldre qüestions i d'una manera que sigui totalment personalitzada per cada cas i si pot ser de manera innovadora. No solament és fer atractiu alguna cosa, sinó fer-ho funcional. Jo sempre el comparo amb l'art. El disseny no només té amb l'art la similitud de la creació. Dissenyar és crear, però crear amb una finalitat, amb un objectiu. El fet d'haver de tenir una utilitat, tenir una finalitat, convèncer un client, donar una solució a un problema. És no parar de provar i provar, tornar a provar, és un estil de vida. Per mi el disseny és el que fa que les coses siguin millors, que siguin més fàcils d'entendre, més atractives, més còmodes de fer servir. Crec que és algo que forma part de la vida quotidiana de tothom. Emocionar el teu client. El disseny per mi és trobar solucions a problemes. És l'intel·ligència que comunica. Innovar, crear, buscar solucions a espais. Complicar-nos la vida per fer fàcil la vida als demés. Buscar soluciones a determinados problemas en diferentes ámbitos.